Hola, som a la Publi d'Espècies Protegides i estem debatent sobre el cinema espanyol, no? Marta? Sí, això estem comentant de lo malament que està, que la gent no va al cinema i que perd pasta. Ara no, vale, vale. Que d'aquí també comentant amb el Robert i l'Adrià. Robert, Adrià, què tal? Molt bé, aquí a... Digueu alguna cosa a la gent que ens està veient a YouTube. Per YouTube, què dius ara? Sí, en directe. Som Espècies Protegides. Ets una espècie... En directe gravat. I aquí, ojo. Dame sola, no m'ho foqui. Però, escolta, no el vens així. Què és això? No, marca i això és ratafia, casolana. No és ben bé negre, perquè tampoc ha reposat el que li tocava i no li fico moltes nous verdes. Quan has vingut a la ràdio, aquest col·let ja hi faltava, no? No ens ja, ja era així, és el primer got. És el primer got, t'ho asseguro. Home, a veure la ràdio, lleig.